L'antic equipament d'urgències centre situat a l'Avinguda del Parc de Granollers acollirà a partir de dilluns el nou centre d'urgències d'atenció primària, conegut com a CUAP, de Granollers. Un equipament que ha d'acollir les urgències de baixa i mitjana complexitat del Vallès Oriental. El CUAP s'havia d'obrir a l'edifici de l'antiga policlínica, al carrer Girona, que encara està en obres. La situació sanitària, que torna a ser molt complicada, n'ha fet avançar la seva obertura. La idea és aquesta. Nosaltres el que fem és adelantar, aprofitant que teníem un espai buit en allà i que ja hi havia instal·lacions, per poder adelantar aquesta posada en funcionament del CUAP. No serà ben bé igual, les instal·lacions no són les mateixes que tindrem al carrer Girona, però de totes maneres ens sembla que valia la pena fer aquesta aposta per donar un cop de mà a l'hospital des dels dispositius de primària. Donarà servei cada dia durant les 24 hores i tindrà equips de radiologia i laboratori. Comptarà amb professionals d'atenció primària de la nostra regió i amb especialistes de l'hospital. La mesura s'ha traslladat als ajuntaments aquest dimecres en un Consell d'Alcaldies extraordinari. A partir de les dades de contagi i l'índex de rebrot de les últimes setmanes, s'ha traslladat als consistoris la necessitat d'aplicar noves mesures. El nombre de contagis és tan alt que fa que els cribatges massius per municipis, com s'havia fet a l'estiu, ja no siguin efectius. Els cribatges, com els que vam fer a l'estiu, perquè la incidència anàvem a buscar-la i, per tant, a contenir aquesta transmissió comunitària, ara no és l'objectiu. O sigui, és que ja la sabem que la tenim, la transmissió comunitària. O sigui, amb els cribatges ja no en tenim prou. Per tant, per això s'han d'aplicar mesures en el comportament de la societat. Pel que fa a la reobertura dels consultoris locals que havien estat tancats, la majoria tornen a estar en funcionament, però per atendre malalts crònics. El de la Torreta continua pendent de reobertura per falta de personal.